triomf català en la prova de duatló que s'ha fet avui als Sky Games. Francesc Freixa i Núria Picas participant amb la selecció espanyola han plantat cara al mal temps i han estat els més ràpids tant corrent com en bicicleta a les Paüls, a la Ribagorça. Una competició especialment dura per la meteorologia i el desnivell de 1.400 metres positiu de la cursa a peu. Va ser una victòria molt especial, tot i vestint la samarreta de la selecció espanyola, però vaig ensenyar l'estelada perquè el fet de no haver pogut competir amb el país en el qual em sento identificada, que és Catalunya, va fer que exterioritzés els meus sentiments mostrant l'estelada a tot el món. Sempre hi ha gent que no li agrada i em van dir que al podi no podia mostrar l'estelada, però bé, la vaig mostrar a l'arribada, que és la imatge que va donar la volta al món, i estic molt contenta amb això. És una cosa que sempre he fet, de petita, quan feia algun 3.000 amb els meus pares o amb els meus amics, ja pujàvem al cim amb les estelades, és una cosa molt habitual, no és ara, és des de sempre. Per mi és una cosa normal treure l'estelada i ho seguirem fent. I si la selecció espanyola no et torna a cridar? Esperem que ho faci la catalana ben aviat, esperem que es faci oficial, cap problema. El patiment és momentani, el patiment pot durar un minut, pot durar una hora, pot durar un dia, però la satisfacció després és eterna. Gaudeixo molt, són moltes hores, m'agrada molt estar en contacte amb la natura, fer esport, soc anar molt al dia a dia, m'agrada córrer, m'agrada estar a la muntanya i amb això em conformo. S'ha d'entrenar, s'ha de ser molt constant i saber també patir. El meu cor em diu que jo soc catalana, no tinc cap mena de dubte i vull demostrar al món quins són els meus colors. M'agrada competir, m'agrada estar a davant, però bé, si una cursa per resultats no m'ha anat com m'esperava, si realment ho he donat tot i he gaudit, amb això ja estic contenta. Quan la gent t'encoratja, la gent que coneixes, que saps que et segueix, jo hi penso molt amb els amics, que encara que estiguin a casa, sé que estan animant, sé que estan allà. Penso que el meu límit arribarà el dia que deixi de gaudir. Jo el que vull realment és gaudir de la muntanya, de les amistats, de la gent i aprendre dia a dia. El dia que una d'aquestes coses em falli, ja miraré cap a una altra banda.